Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de l'Engine Podcast, el programa que us acosta al món de l'enginyeria des del Col·legi d'Enginyers del Garraf i el Penedès. I avui dedicarem el nostre programa a parlar amb el Marc Cadavall, que és director del programa per a la transició energètica de l'Ajuntament de Terrassa i també apoderat de la MEP. Marc, com estàs? Hola, benvingut. Hola, molt bé. Encantat d'estar amb vosaltres aquí. Ha costat un peret connectar-nos, però aquí estem. Al final ho hem pogut fer. Marc, director del programa de transició energètica i apoderat de la MEP. Explica'ns una miqueta primer què és la MEP. Bueno, la MEP és l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, que té l'objectiu d'impulsar la titularitat i la gestió pública de les xarxes de distribució elèctrica, i desenvolupar, accions també per promoure la transició energètica justa, democràtica i sostenible, i donar suport, bàsicament, allò al món local, amb tothom que coincideixi amb aquests objectius. Qui en forma part? Un objectiu molt ambiciós. Qui en forma part de la MEP? Qui en forma part de la MEP? La MEP la vam constituir ara fa uns 2 anys, el 23, una mica més, el 23 de febrer del 21. Des de Terrassa vam fer la feina d'impuls inicial i després vam optar a la presidència de l'associació. Es va constituir per 70 associats fundadors, que hi havia bàsicament municipis d'arreu de Catalunya i algunes entitats, i actualment formen part de la MEP 117 entitats i municipis que en el seu conjunt representem quasi 3,5 milions de persones. Déu-n'hi-do, són molta gent, Mig país, diguem-ne. Transició energètica i comunitats energètiques. És un d'aquells termes que han a sobre de moltíssims ajuntaments de Catalunya, grans, petits. Tothom vol fer comunitats energètiques, però primer expliquem una mica què és una comunitat energètica. Bueno, una comunitat energètica és una figura, diguem-ne, jurídica. De fet, es pot entendre, o potser podríem començar per aquí, que al final és més un concepte que una figura jurídica. Les comunitats energètiques es creen en unes directives dels anys 2018 i 2019 de la Unió Europea. Tenen 2 noms concrets, però s'agrupen en aquest concepte més general de comunitat energètica. Són les comunitats d'energies renovables, que van associades a projectes concrets de generació d'energia renovable, i les comunitats ciutadanes d'energia, que no tenen aquesta vinculació necessària, en projectes de generació d'energia renovable. I la pregunta és, per què des d'Europa es creen aquest concepte de comunitat energètica, de cooperació entre la ciutadania per entrar a fer activitats en el sistema elèctric? Doncs hi ha un motiu. Estem en un procés de transició energètica que comporta passar dels combustibles fòssils, petroli, gas, carbó i també de l'energia nuclear, a les energies renovables. Fins ara, quan hem anat utilitzant els combustibles fòssils, aquests tenen un avantatge, que és que són fàcilment transportables, són emmagatzemables i tenen una altíssima intensitat energètica. Això què ha provocat? Doncs ha provocat que fins ara el sistema energètic, i bàsicament aquí parlem de sistema elèctric, però també en general el sistema energètic, s'ha basat en una cosa que en diem la gestió de l'oferta. És a dir, tu necessites més energia? Doncs cap problema, mobilitzes aquests recursos, emmagatzemables i transportables, i per tant pots oferir al ciutadà, a les famílies o a les empreses tanta energia com necessitin. Fins ara ens hem dedicat a això, a cobrir els pics de demanda energètica a través de gastar més combustibles o construir més centrals de producció d'energia. Què passa amb la transició energètica? Ens n'anem amb un sistema de fluxes. Això en l'àmbit de l'enginyer s'entendrà perfectament. Estem parlant de l'aigua, del vent, del sol, amb moltes dificultats d'emmagatzematge. Llavors, aquest sistema té moltes dificultats per garantir que puguis cobrir una oferta indefinida d'energia. I llavors aquestes directives europees el que preveuen és que el ciutadà i la petita empresa, la mitjana empresa,
es situïn al centre del sistema elèctric i tinguin capacitat de saber què estan gastant, quan ho estan gastant, i per tant puguem canviar no només de combustibles, sinó que podem canviar de paradigma i que passem del que en dèiem gestió de l'oferta a una cosa que en diem gestió de la demanda. Vull dir, acabo de seguida. Digues. Tots els consumidors deixem de ser consumidors en un futur proper i passem a ser generadors d'energia, emmagatzemadors d'energia i passem a controlar què gastem i quan ho gastem en cada moment. No? Llavors, per fer això, sols no podem. Llavors es creen aquestes figures intermitges de comunitats energètiques precisament diguem-ne, per ajudar la ciutadania a empoderar-se i a poder ser capaços diguem-ne, de fer aquest paper que s'espera que fem en el futur. M'agrada això molt que dius, això de deixar de ser consumidors, no? És a dir, perquè ara únicament estem en una banda, sinó que passem a l'altra banda, no? Passem a ser productors, perquè al final... Passem a ser actors del sistema elèctric, literalment. És a dir, tu tindràs a casa un vehicle elèctric que permetrà emmagatzemar energia quan el facis servir. Aquesta energia, si un dia no surts amb el vehicle elèctric, la pots retornar a la xarxa i la podràs vendre. Pots tenir unes plaques fotovoltaiques que estan produint energia per autoconsumir, però quan tu no l'estàs consumint també l'estàs enviant a la xarxa. Pots tenir un sistema, diguem-ne, més o menys intel·ligent de gestió dels teus consums, de climatització, electrodomèstics, etc. Per tant, anem a un escenari on amb una app pel mòbil tindrem una gestió, diguem-ne, molt més sofisticada del nostre consum energètic i de la nostra producció, de la nostra capacitat d'emmagatzematge. I això té no només una incidència energètica i, evidentment, en relació a emissions de CO2 canvi climàtic, sinó també una incidència econòmica. Qui ha de tirar endavant del carro? L'administració, el ciutadà? Perquè hi ha com diferents models, no? Hi ha aquest model de que l'administració continua tutelant, no? Que continua sent qui està posant recursos, i altre punt de vista que no és, que és l'altre, no? És que és la societat que està muntant aquestes comunitats i on també s'hi pot afegir l'administració. És una pregunta molt interessant, perquè clar, si ho analitzes una mica, passem d'un sistema de producció centralitzada, a milers de quilòmetres de distància, en grans centrals, a un sistema de generació distribuït. Tothom pot tenir la seva instal·lació de generació. Per tant, ens podem imaginar que el gran oligopoli, les grans empreses multinacionals que es dediquen a la producció, al transport i a la comercialització d'energia no els interessa especialment aquest sistema. Clar, és un sistema necessari perquè aquesta transició vagi endavant i, per tant, és obvi que s'ha d'impulsar des de l'administració. La ciutadania té un paper molt important a jugar, però li hem d'explicar. I llavors, jo sempre dic una cosa, per això en aquests moments tenim la tecnologia. Fabricar electricitat no és cap problema. Tenim un marc regulatori favorable. No tant com ens agradaria, després hi entrarem, Xavier, perquè, clar, Europa diu, los Estados miembros tendrán que facilitar el marco regulatorio para que la ciudadanía, i tal. Clar, això cada país ho acaba ordenant en les seves normes, i aquí a Espanya encara hem d'avançar molt amb el que és un marc regulatori que realment faciliti l'empoderament de la ciutadania en termes energètics. Però jo sempre dic això, tenim el marc regulatori que no ens agrada gaire, tenim la tecnologia i què ens falta? Ens falta la gent. Realment hi ha està creixent exponencialment el nombre d'instal·lacions individuals fotovoltaiques que estan apareixent a les nostres ciutats, però tenim un repte si volem resoldre o fer aquesta transició, que són els consums col·lectius, les comunitats de veïns, o bé la construcció d'instal·lacions més grans fora de la teva teulada, a una distància. La normativa actual permet fer autoconsum fins a 2 quilòmetres de distància. I, per tant, el que hauríem de fer als municipis, ajuntaments, veïns i empreses és construir instal·lacions fotovoltaiques ja d'unes certes dimensions i poder fer autoconsum a distància. Quin és el hàndicap més gran que ens trobem ara davant? És a dir, per una banda tenim les elèctriques, perquè clar, hi ha algunes instal·lacions que són molt grans i en molts casos hi ha problemes per poder-nos connectar-nos a la xarxa. Hi ha empreses, administracions que estan fent grans superfícies, poliesportius, que de vegades tenen problemes per compartir aquesta energia. És a dir, les companyies elèctriques, molts publiciten que sí que estan... Jo no vull desanimar ningú, perquè estem, des de la MEP i des de l'Ajuntament, a nivell local, estem per impulsar-ho. Suposo que tothom recordarà allò de l'impost al sol. Aquestes directives europees trenquen
aquesta dinàmica que hi havia a l'estat espanyol. L'estat espanyol ha de fer una transposició que de moment és parcial d'aquestes directives i ho fa el 2019 regulant l'autoconsum. Llavors, poso un exemple. Quan es va treure la regulació de l'autoconsum, aquest autoconsum només es permetia fer a 500 metres de distància i en baixa tensió. Per tant, excloïa moltes operacions d'una determinada potència ja. Per exemple, tot l'autoconsum a nivell industrial. No? Això es va canviar i actualment, després de 2 o 3 canvis durant 2 anys d'aquest Real Decret, en aquests moments es pot fer en qualsevol tensió i es pot fer fins a 2 quilòmetres. A nosaltres ens agradaria més, ens agradaria 5 quilòmetres, per exemple. Les directives europees parlen de comunitats locals, però esclar, qui decideix que una comunitat local té 500 metres de diàmetre o 2 quilòmetres? Clar. O sigui, hi ha més barreres, també. Què ens trobem ara? Que per petites instal·lacions no hi ha problema, tu la pots connectar a la teva xarxa interior de casa. Però quan estàs parlant d'una coberta industrial de 100, 2 o 300 quilowatts de potència, que és habitual, una coberta industrial. Sí. O imaginem que un dels pobles del Garraf Penedès, de 4, 5, 6.000 habitants, vol construir un parc fotovoltaic amb inversions ciutadanes de l'Ajuntament i de les empreses locals. I ho vol fer a les afores del poble. Què ens trobem amb aquest tipus d'instal·lacions? Doncs que quan tu truques a la porta de la propietària de la xarxa de distribució elèctrica, i aquí torno a allò de la titularitat pública de la xarxa, de la MED, sí. La companyia que aquí a Catalunya és bàsicament Endesa, et diu que no pots connectar perquè la xarxa no està capacitada per evacuar la teva energia renovable. I si estem parlant d'aquesta jugada, diguem-ne, ja d'una certa envergadura, no hi ha solució. Si estem parlant d'un sostre industrial, normalment el que et diu la companyia és que has de fer una millora, una ampliació de la xarxa i, per tant, et demana 100 o 200.000 euros, que és un sobrecost de la instal·lació només per adequar la xarxa. Llavors, què diem des de la MEP? Home, que hauríem de canviar la norma i segurament dir que la distribuïdora, quan estiguem parlant de projectes sostenibles, socials, participats i d'aquestes dimensions, tingués l'obligació de fer les inversions per adequar la xarxa i poder evacuar aquesta energia, perquè el manteniment i millora de la xarxa el paguem cada mes amb la factura elèctrica, a través dels peatges de distribució. És molt interessant el que dius de la titularitat pública de la xarxa, però aquest objectiu és realment ambiciós, no? Perquè en aquest moment no és així. Es podrà arribar a tenir, és a dir, amb una petita comunitat, un petit poble, que la xarxa elèctrica pugui ser pròpia del ciutadà? Tenim algun exemple. A Catalunya hi ha xarxes de distribució públiques que venen vinculades normalment a centrals de generació, salts d'aigua, són situacions històriques. També hi ha algunes xarxes privades de petites dimensions i la seva gestió és molt més amable que la gestió de la gran xarxa de distribució. Però no es tracta de fer noves xarxes públiques. El que es tracta és d'aconseguir un canvi normatiu i que transformi una infraestructura bàsica d'un servei tan bàsic com és l'electricitat. A més, penseu que en un escenari de renovables ens n'anem a una alta electrificació. Vehicle elèctric, climatització elèctrica. Per tant, no només hem de produir tota l'electricitat que ara gastem amb energies renovables, sinó que haurem de segurament produir el doble d'electricitat que ara gastem, perquè la substituirem els combustibles que ara, diguem-ne, són tèrmics. Em sembla que m'he perdut ja. M'estaves comentant... Bàsicament la pregunta que et feia era aquesta possibilitat real o no de tenir xarxa pública. És un objectiu que es veu molt ambiciós i molt complicat, però hem començat a fer les primeres passes. La MEP ja ha presentat 2 estudis, un estudi històric sobre la xarxa de distribució a Catalunya, on s'expliquen totes aquestes singularitats que jo ara deia i com funcionen, i hem fet també un estudi jurídic que ens aporta un estudi de dret comparat a tota Europa de com es tracta la xarxa elèctrica en diferents països i, per tant, reivindicar la titularitat pública no és una cosa estranya, és a dir, el que és estrany és la situació que tenim a l'estat espanyol. Una altra cosa és que molts països tenen una gestió concedida. Empreses, això també es dona aquí amb molts serveis públics. Amb l'aigua, per exemple. La gestió indirecta, amb l'aigua. I aquí podem discutir sobre eficiències de gestió i
podríem estar-hi molta estona, no? Però vull dir, la titularitat pública té molts exemples a nivell europeu i ens hem dotat, diguem-ne, ja d'un argumentari polític per començar a fer pressió en aquest sentit i també d'unes propostes de canvis normatius concrets. És obvi que en aquests moments és una infraestructura privada i que el procés de titularitat pública passaria per una expropiació. Però també és obvi que per molt que la xarxa tingui un valor econòmic molt important, qui l'ha pagat, aquesta xarxa? Els de Al final, sempre. el que hauríem de pagar potser és allò d'aquella xarxa que encara no està amortitzat, encara no... inversions que hagi fet la companyia, de les quals encara no hagi recuperat el capital a través de la tarifa, però la majoria, diguem-ne, del valor de la xarxa està absolutament amortitzat, no? A càrrec dels peatges de distribució. Evidentment és un tema molt interessant. Quan es munta o quan s'integra una comunitat energètica sempre hi ha el dubte de molta gent que diu no, és que jo per integrar-me en una comunitat energètica haig de ser productor i no és ben bé així, és a dir, puc formar part d'una comunitat energètica fent aportacions i retornar-me. Quines serien les diferents variants, no, que poden haver-hi? Clar, la figura de la comunitat energètica, diguem-ne, és una oportunitat de futur perquè pugui fer moltes coses, perquè, com us deia, està definida en unes directives, però també hi ha una definició d'aquesta figura a la llei del sector elèctric. La comunitat energètica, la llei del sector elèctric, vaig molt ràpid, en un article ordena les activitats i les separa. Generació, distribució, comercialització i altres. I en un altre explica quins són els agents, els actors, productors, distribuïdors, comercialitzadors. I no es poden ser les dues coses alhora. O ets productor, o ets distribuïdor, o ets comercialitzador. El que ha fet l'Estat és incorporar una definició de comunitat energètica que és un actor que podrà fer de tot. La comunitat energètica podrà produir, podrà emmagatzemar, podrà distribuir, podrà comercialitzar, podrà agregar demanda, podrà gestionar vehicle elèctric, punts de recàrrega, etc. Per tant, en el futur té moltes oportunitats. Però actualment, realment, el motiu pel qual s'estan impulsant comunitats energètiques és per gestionar autoconsums col·lectius d'instal·lacions fotovoltaiques. Què és el que veurem els propers anys? És a dir, cap a on anirem? És a dir, evidentment tothom hi està posant molts recursos, els ajuntaments, moltes entitats, però què és el que veurem els propers anys? Perquè, clar, estem parlant de moltes coses, no? Estem parlant de xarxes, estem parlant de magatzematge. Us poso un exemple molt fàcil, perquè, per exemple, a Terrassa tenim un parell d'iniciatives en aquest sentit i n'hi ha d'altres a Catalunya, més madures o menys. En un barri hi ha uns quants veïns que tenen una petita instal·lació fotovoltaica perquè tenen el privilegi de tenir una coberta amb sol, amb una casa unifamiliar. Però hi ha molts veïns que no tenen aquesta opció, no tenen una coberta amb sol o un edifici plurifamiliar amb una coberta complicada o que estan de lloguer, etc. Doncs aquests veïns, sent, per exemple, veïns d'aquests, poden buscar una coberta industrial a 2 quilòmetres de distància, construir una instal·lació compartida de 100 quilowatts i quedar-se 1 quilowatt cada una de les famílies. Si fas els números d'això, i al final estan fent autoconsum, és com si tinguessin una petita instal·lació a la seva coberta. El sistema, diguem-ne, administratiu de funcionament, no hi entraré, és el mateix, no? Però l'economia d'escala fa que sigui una inversió. Per exemple, si estéssim parlant d'una instal·lació d'aquestes dimensions a 1 quilowatt per família, probablement estaríem parlant d'uns 1.500, entre 1.500 i 2.000 euros d'inversió, amb una recuperació sense subvenció d'entre 3 i 4 anys de la inversió inicial. És a dir, el futur va cap aquí. Llavors, per gestionar aquesta complexitat de 100 veïns fent una inversió conjunta, rebent energia d'una petita part de la instal·lació, aquí és on apareix aquesta comunitat energètica. Pot ser una cooperativa de consum, pot ser una associació sense ànim de lucre. No són figures jurídiques molt senzilletes de constituir, que no requereixen aportacions de capital, que són fàcils de gestionar i que permeten, diguem-ne, això, que tothom pugui tenir accés a convertir-se en productor d'energia renovable i autoconsumidor. I el repte i el futur és aquest, aquesta cooperació entre veïns per construir instal·lacions compartides. Doncs Marc, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona, d'explicar-nos una pinzellada, perquè la veritat és un tema molt complex, no és fàcil poder
desgranar i entrar en profunditat, perquè són molts aspectes, però jo crec que hem donat una pinzellada perquè qualsevol que es pugui escoltar pugui tenir una miqueta més d'informació del que esteu fent també des de l'AMEP i com a referència des de l'Ajuntament de Terrassa. Si em permets, dues coses. Digues. Si poseu l'AMEP, sortirà a la web, allà teniu informació també, però sobretot que qui estigui interessat en aquests moments en plataformes com la web de Som Energia o a l'ICAE, l'Institut Català d'Energia, o a l'IDAE, l'Institut d'Energia de l'Estat, hi ha informació molt comprensible, hi ha guies sobre autoconsum col·lectiu i sobre comunitats energètiques. Recomano a tothom que hi faci una ullada perquè hi ha molt material informatiu i això el que necessitem és el que et deia, que la gent ho sàpiga i que la gent es comenci a bellugar. Doncs la participació de la gent, que és molt important. Marc, moltíssimes gràcies per dedicar-nos aquesta estona i a seguir treballant i continuem en contacte. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs a vosaltres res més, ens tornem a escoltar en una propera edició de l'e-Engine Podcast amb el Col·legi d'Enginyers del Garraf i el Penedès. Adéu! e-Engine Podcast. L'altra forma de veure l'enginyeria. Amb el suport d'Enginyers Garraf Penedès.